van venir a fer una xerrada a l'escola, a explicar-nos una mica de què anava i això, i vaig creure que era una molt, molt bona oportunitat perquè Polònia és un país que ha tingut una història molt, molt forta i molt dura recentment i amb molts testimonis vaig pensar que era un bon lloc per anar. Em vaig apuntar més pel lloc on era, per Islàndia, que no pas pel camp de treball en si, perquè jo tenia moltes ganes d'anar a Islàndia des de feia molt de temps i vaig conèixer una persona que em va explicar que una molt bona opció per anar a Islàndia és fer un camp de treball allà i llavors ja no ho vaig pensar, vaig mirar un parell d'opcions i la que més em va agradar. Vaig creure que era una bona oportunitat per créixer i madurar molt personalment, perquè sabia que havia d'anar a un asil i a un orfenat. Estàvem reparant una casa antiga, val? Que allà les cases pensa que són de fusta, les modernes, perquè ja ells entenen que les cases s'han d'anar renovant perquè el fred les fa molt malbé, els temporals de neu, però les antigues són de pedra, i aquella casa era de pedra. I ho tenia molt ben muntat perquè van muntar-s'ho perquè estiguéssim reparant el soterrani, i la primera planta s'entrava a les cases per la primera planta, perquè quan neva 2 metres has d'entrar per la primera planta, perquè si no, per sota no pots. I nosaltres dormíem a les golfes, amb tot de matalassos al terra. A veure, va ser molt dura. Nosaltres vam fer 10 dies d'anar a l'orfenat i a l'asil, amb cuidar avis i nens, i això va ser molt dur. Hi havia dies que plorava perquè és, sobretot a l'orfenat, són nens que han perdut els seus pares a la guerra o que eren refugiats, que ja no... o els han abandonat, i això era molt dur. I a l'asil eren testimonis directes, i quan t'expliquen, o es fan explicar una mica en anglès i mig en polac i tal, és molt dur. I després vam fer una setmana de turisme per Polònia, i vam anar a Auschwitz, i allà va ser el pitjor dia de tots. Però clar, l'experiència és molt dura, però la satisfacció és molt gran, perquè dius, jolín, he crescut molt personalment, he madurat molt, sé coses que abans no sabia, i potser ho saps quan ets molt jove, i ara potser ho disfrutaria més perquè a tercer d'ESO era molt petita, però veus una realitat que si no viatges allà i ho veus allà, no ho sabries mai. Teníem, bueno, formàvem equips de 3, que anaven renovant, i uns feien el dinar, uns altres feien el sopar i altres rentaven els plats. I la cosa es anava renovant dia a dia, o sigui, mai cuinaves els mateixos. Això també està molt bé perquè clar, eren persones de diferents països i es notava molt la manera de cuinar d'uns i altres. El dia que els vaig dir que volia fer unes patates fregides i vaig agafar l'ampolla d'oli i em van dir què feia, perquè allò valia l'equivalent a 25 euros, una ampolla d'oli d'oliva. I van fregir amb mantega, que ells fregeixen amb mantega. Està molt bé perquè te n'adones que molts cops culturalment la diferència és molt immediata. Has de distribuir molt bé les tasques perquè una ha de fer el menjar, l'altra ha de netejar el lloc on estàs, els altres van a l'asil, els altres van a l'orfenat, o sigui, tot el dia no estàs fent coses. Hi ha dies que t'estàs fent com d'intendent, o sigui, estàs a la cuina o estàs netejant. Això no es pot deixar de fer perquè si no és un caos absolut. I no pots de... Jo crec que el més important és aprofitar l'experiència al màxim. O sigui, potser és una setmana molt dura, però tot el dura que sigui, aprofitar-ho al màxim, perquè després t'emportes molt bon record. Molt positiva. Torno a dir que més a nivell de país que no pas del camp de treball, perquè jo tenia moltes ganes de conèixer aquest país i només pel fet que et portin a una zona molt remota, molt, molt, molt remota. Estàvem als fiords de l'oest, que és una part pràcticament deserta d'Islàndia, que a cada 500 metres tens una cascada que són incomparables a les d'aquí. Que estàs en contacte amb la natura, que dorms davant d'un fiord, que estàs a l'estiu, que allà no es fa de nit, és fantàstic. I és una experiència molt positiva.